El Mallorca començarà a preparar de mora baixa el darrer partit de la temporada. L'equip té avui una nova jornada de descans i avui també s'ha acomiadat de l'Albacete el migcampista Dani Rodríguez, que té un acord amb el Mallorca per 3 temporades. El futbolista ha penjat a les seves xarxes socials un emotiu comiat del club on ha disputat 71 partits i amb el qual va ascendir de segona B a segona. Rodríguez abandona el club manxec després d'assolir la salvació a la darrera jornada.